Hola, bones. Després de les vacances i d'aquest període estiuenc i de calor, torno a fer un vídeo. I abans de res, gràcies per estar-lo mirant. I us he de dir que hi ha tants temes que podria parlar que no sabia ben bé per on començar. I com veieu no tinc guió, no tinc teleprompt, com tenen els polítics i aquest tipus de personatges. Jo, com els que heu vist algun vídeo meu, parlo tal com raja. Ara en el gra. El tema que he escollit per a aquesta represa és el català. Què fem? Què farem amb el català? D'entrada vaig al final de la història, defensar-lo amb ungles i dents. No hi ha altra. I com ho farem, això? Doncs ben senzill, parlant-lo dins del territori català i en els països catalans, que és aquesta comunitat lingüística que fem servir aquesta llengua, també fer-lo servir. Però parlant de Catalunya, que és allò que ens afecta, parlant-lo sobretot amb aquesta gent vinguda de fora, que no podem permetre que s'acostumin a que canviem de llengua i que puguin pensar com pensen, sobretot la comunitat sud-americana, que és un tema especial, que no puguin pensar que aquí es pot viure menyspreant i deixant de banda el català. Això no ho podem consentir. Què hem de fer? Ser bel·ligerants. Bel·ligerants què vol dir? No vol dir emprar la violència, no vol dir senzillament defensar els nostres drets. I ja que estem en l'estat espanyol, doncs, evidentment, hi ha una sèrie de lleis i una sèrie de lleis del nostre Parlament que ens donen cobertura. La llengua de Catalunya és el català. I hi ha una segona llengua que alguns podem considerar d'imposició i per raons històriques que ara no repassarem i que també és oficial. Ara bé, la llengua catalana a Catalunya és oficial. Això vol dir que tot el que són rotulacions, tot el que són cartes, tot el que són comunicacions comercials ha d'estar feta en català, a part d'altres llengües que el subjecte en qüestió vulgui fer servir. I nosaltres no tenim per què canviar de llengua perquè el nostre interlocutor, com passa tantes vegades, no l'entengui. És el seu problema, o el problema de la seva empresa. Ha de posar-nos a disposició una persona que ens entengui. Més endavant ja veurem si a més ens ha d'atendre en català. Tot arribarà. Però d'entrada nosaltres tenim el nostre dret a emprar la nostra llengua. I si la persona en concret no ens entén, haurà d'anar a buscar alguna persona que l'entengui i ens pugui atendre. És una postura, de vegades jo puc entendre, una mica complicada per segons qui, que no està acostumat. Mira, tot és qüestió de començar. I si no, hi ha fulls de reclamació, hi ha un departament de consum al qual podem recórrer per plantejar aquest tipus de temes i si la situació és violenta, sempre tenim el recurs de trucar al 112 i que vingui alguna autoritat policial, sigui local, siguin els Mossos d'Esquadra, que evidentment coneixen la legalitat i segurament, esperem, ens faran costat. I no es tracta d'una qüestió d'educació, una qüestió de respecte, no. L'educació i el respecte l'ha de tenir el que ve aquí a guanyar-se la vida, el que és acollit i ben rebut, i que l'únic que se li demana és que accepti que està en un país que es diu Catalunya. I que Catalunya està dins de l'estat espanyol. De moment, la qüestió és aquesta. Ara,
això no treu que la nostra llengua és el català i nosaltres l'hem de defensar. I jo, per no allargar-me més, us demano que tingueu aquesta postura de, com a mínim, ús de la llengua catalana. I si no ho entenen, repetir-ho. I si no, que vingui algú que m'entengui, perquè no t'estic obligant a que tu parlis en català, que és el que moltes vegades, molt civilinament, des de la premsa espanyola i alguna premsa catalana, sobretot en titulars, diuen que tal persona que va anar a tal gelateria va presentar una denúncia perquè no se la tenia en català. No. Perquè ella no podia expressar-se en català, que és molt diferent. A mi parla la llengua que tu vulguis, però jo parlaré la llengua que jo vull, que és el català. Així doncs, torno a insistir, us demano que feu aquesta defensa. Si algun jove m'està sentint o teniu contacte amb algun jove, feu proselitisme d'aquesta posició perquè, evidentment, no es tracta d'una qüestió de ser tossut, sinó que es tracta de salvaguardar un tresor que tenim, que és la nostra llengua, per la qual moltíssima gent ha donat molt més que no pas plantar cara. D'acord? Vinga, som-hi. Hem de ser valents i tirar endavant. Defensem-nos. Gràcies.